Em podeu donar un bolígraf? Gràcies. Bona tarda, senyores i senyors. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Benvinguts al segon debat I ara què?, que té com a formulació un model econòmic per Catalunya. És un plaer poder-lo saludar. Ha estat per nosaltres una alegria veure que gairebé al mateix moment de proposar-los a través del web de l'Ara que anàvem a fer aquest debat, vàrem començar a tenir molta demanda per assistir-hi i aquest és un estímul molt gran per nosaltres. Sens dubte que l'acreditada solvència dels nostres dos ponents d'avui ha convocat molts de vostès aquí i molts també dels que ens estan seguint a través d'internet, els quals saludem, com sempre molt especialment a tots els lectors i espectadors, en aquest cas de l'Ara, que ens veuen des de molt lluny. Com hem explicat en els últims dies, els dos ponents d'avui són el professor de la Universitat de Colúmbia, Nova York, i professor visitant de la Universitat Pompeu Fabra, Xavier Salamartín, que d'aquí molt pocs dies se'n va al Fòrum Mundial de Davos, i el professor Germà Bel, professor a la Universitat de Barcelona i visitant a la Universitat de Princeton, que d'aquí molt poques hores se'n va a Israel. O sigui que haurem de ser puntuals. El procediment de l'acte d'aquesta tarda és, com molt sovint, la ponència de tots dos, el debat, el contrast de parers, i l'última mitja hora la dedicarem a les preguntes, a les seves preguntes i també a les preguntes del públic presencial aquí a la sala i d'aquells que ens segueixen a través del web. Passarem un micròfon, poden preguntar oralment, però també, si ho volen, fent servir aquesta etiqueta, envien un tuit, nosaltres el recollirem i, degudament agrupades les preguntes, les intervencions, les passarem als professors Salamartín i Bel. Per començar, potser perquè recordo ara fa un parell de mesos vaig tenir ocasió de demanar al president Pujol que enviés el primer tuit de la seva vida i que té el seu mèrit, tenint en compte que constrenyir un pensament en 140 caràcters per algú que està acostumat a donar llargues explicacions, doncs tenia la seva dificultat, però ho va fer. I el tuit que el president Pujol va llançar era a propòsit de com s'imaginava o com voldria que fos la Catalunya del futur, una Catalunya independent. I va dir democràtica, amb cohesió social, llengua i cultura, ascensor social i oberta al món. No és exactament la mateixa formulació, però els hi proposo a vostès, si haguessin d'enviar un tuit dient un model econòmic per Catalunya, quina seria la seva proposta. Professor Bel. Eficaç, flexible, cohesionat, divers internament i global. No se sent? No se sent. Hauríem de mirar de solucionar la proximitat del micròfon i després hi tornarem. Professor Bel, senyor Salamartín. Jo, abans d'explicar el tuit, que serà dues paraules, m'agradaria explicar el per què, el tuit aquest. Sembla Pujol. Un dels llocs on jo m'emmirallo quan penso en aquests temes és la declaració d'independència dels Estats Units. I allà hi ha una frase fantàstica que diu que bàsicament la raó per la qual es veuen obligats a declarar la independència és que l'home ha de tenir dret a la consecució de la felicitat. I aquest ha de ser l'objectiu. I com que dins d'Anglaterra no es podia tenir la felicitat, doncs es veuen obligats a declarar la independència. Per tant, el meu tuit seria un país on la gent pugui ser feliç. I el model econòmic? El model econòmic ha de ser... De fet, la declaració d'independència és sobre model econòmic, impostos, sobre sistema judicial... Ells fan tota la llista, però amb l'objectiu últim que la gent pugui aconseguir la felicitat. I, per tant, el model econòmic ha de ser un model econòmic que permeti als catalans aconseguir aquesta felicitat, que ara mateix a dins d'Espanya no és possible. Mirem de tornar a repetir, aviam si se sent bé la intervenció del professor Bel. Sí? Ara sí? Sí. No?
Però això ho haurien de dir els de les darreres files, no? Sí? D'acord. Doncs endavant. Allà sí que ho senten, si tenen problemes poden anar al final. No, jo dia abans coses probablement coincidint en aquest objectiu que deia el Xavier, això és el pretuit, no? I la piulada seria un país que tingui eficàcia institucional i social, flexibilitat i cohesió, que sigui internament divers, ho és, i que estiguem molt connectats globalment. Flexibilitat, cohesió, eficàcia i connexió. I correcte. Molt bé. Fet el tuit, desenvolupem, sisplau, breument, primer un i després l'altre, els eixos principals del model que vostès, el model econòmic que creuen que a Catalunya li aniria bé. Professor Sala-Martín. A veure, jo crec que la base sobre el que hem de començar és el model econòmic que tenim. Clarament tenim un sistema que no funciona. Tenim un sistema on 25% dels nostres ciutadans estan a l'atur, i això és una cosa recurrent, per tercera vegada des que ha vingut la democràcia, per tercera crisi consecutiva, les taxes d'atur s'han disparat per sobre del 20%. Tenim un model on, diguem, la Generalitat s'ha convertit en insolvent, és a dir, no pot pagar els deutes, no pot demanar prestats, està obligada a fer retallades que no es volen fer. Tenim unes institucions absolutament deteriorades, des de Su Majestat el Rei caçant elefants fins a la Isabel Pantoja, passant pels jutges, els ministres, els grans empresaris, les organitzacions regulatòries. Tenim un model excessivament dependent del turisme, fins fa poc excessivament dependent del turisme i de la construcció. La construcció ha desaparegut i hem vist tots hem vist el que passa quan depens massa d'un sol sector. Tenim un model on els salaris cauen, un dèficit fiscal amb Espanya ens ofega, és a dir, un model que no ens funciona. I aleshores la pregunta és com es pot fer perquè això funcioni, i aleshores hi ha dues vies, no? Una és intentar fer-ho dins d'Espanya, l'altra és intentar fer-ho a través de la independència. Jo arribo a la conclusió, i si després anirem elaborant, que totes les reformes que es necessiten fer per solucionar tots aquests problemes, des de la reforma institucional, la reforma legal, la reforma infraestructural, la reforma educativa, cap d'aquestes es podrà fer dins d'Espanya. I per tant, diguem, ser independent no és una garantia de que ho podrem fer. El que sí que quedar-nos a Espanya és una garantia de que no ho podrem fer. Per tant, la independència és... No és una condició suficient, però sí que és necessària. Sí, ens obre l'esperança a poder-ho fer bé. Ho haurem de fer bé. Podem acabar sent un país ric dins d'Europa com Suïssa, o podem acabar sent un país pobre dins d'Europa com és Portugal. I això dependrà de nosaltres. El que sí que sabem és que continuant dins d'Espanya anem cap al precipici. Professor Gal. Agarrant encara aquesta idea del què podem fer allí on estem, en la vida socialment impossible no hi ha res, però les coses són més o menys probables. Penso que el principal problema que hi ha en el marc que estem és que el model de construcció nacional que hi ha a Espanya, que és el model d'un estat centralitzat a la manera francesa, amb el disseny d'una gran capital que sigui l'àncora de tots els interessos, és un model que, ateses les característiques d'Espanya, necessàriament ha de postergar, ha de deixar de costat les consideracions de productivitat i de benestar. I això s'acaba manifestant en el que són les relacions entre poder i negocis, tipus de sectors econòmics que s'instal·len a la capital política, s'atrinxeren com si fos un acord, a com se dissenyen els models de finançament territorial quan n'hi ha, a com se dissenya el model d'infraestructures, que és un cas no massa important però molt plàstic de subordinació de la productivitat i el benestar a objectius de tipus territorial ideològic, i a més això debat amb unes característiques de país molt del sud on els interessos creats són molt capaços d'atrinxerar-se en l'Estat i resistir les reformes. En la vida impossible no hi ha res, però és altíssimament improbable que a Espanya es puguen fer les reformes per a que en termes econòmics se pugui ser un país de primera en sentit de benestar material, i en això el que contribueix que el benestar material de la gent. I probablement és molt més fàcil fer les reformes fora d'Espanya.
Això no garanteix que les reformes se facin i es facin bé. Interessos creats també n'hi ha a Catalunya, el que passa que no han tingut un estat en el que atrinxerar-se de la mateixa manera que han tingut a Espanya i, per tant, probablement crear un estat obriria una finestra d'oportunitat que permetria avançar no sé quan, permetria avançar en tenir un país, i ara tornaria a dir, més eficaç, més flexible, més cohesionat, etc. Per tant, entenc que tot el que proposaran a partir d'ara és en el supòsit d'una Catalunya independent, una Catalunya autònoma. El model que vostès han pensat no és per una Catalunya autònoma, doncs. Jo crec que si el model s'apliqués al conjunt de l'organització estatal a Espanya, seria viable que Catalunya millorés. El meu diagnòstic és que és altíssimament improbable que en el cas d'Espanya se puguen fer unes reformes com les que ens farien pujar de nivell del punt de vista econòmic. Per què seria improbable, tenint en compte que al cap i a la fi, amb un 25% d'atur, el més lògic seria aplicar algunes d'aquestes reformes? Perquè, del meu punt de vista, quan se vol fer quan se crea un estat com fos en la nació, una nació-estat, en un país que no és una nació, la flexibilitat institucional, la flexibilitat social portaria a resultats que no reforcen, sinó que debiliten la noció d'un estat a la forma francesa. Vol dir que aniríem cap a una bicapitalitat econòmica o... Aniríem on l'activitat econòmica, en les correccions precises per preferències socials, on l'activitat econòmica ens portés. Llavors, l'activitat econòmica, que és un indicador, per exemple, en mobilitat, on ens porta? Ens porta que, de forma bastant natural, els grans trànsits de mercaderies i en gran mesura de persones no són radials a Espanya, són transversals, sobretot el que va a Europa. Això, si tingués un paper més gran, el disseny de les polítiques estatals, econòmiques, socials, portaria a una organització del poder i de l'economia diferent. Però això posaria en risc la noció i organització d'un estat que té que ser un instrument d'una nació que només vol ser una. Per això és tan difícil que a Espanya se facin les reformes que farien que Catalunya, però no només Catalunya, tingués moltes més oportunitats, i particularment en el món global, quan ja no estàs tancat dins de tu, i ser productiu, ser obert, innovar, és molt més important. No sé si Sala Martín vol estirar aquest fil o podem entrar ja en el disseny del model. Sí. A veure, no té sentit. Em sembla que no hi ha ningú en aquesta sala que pugui arribar a pensar que tingui sentit que Espanya sigui el segon país del món amb més línies de tren d'alta velocitat. Després de la Xina. Després de la Xina, gairebé totes anant a Madrid. No té cap sentit que tenir un aeroport, diguem, ultragegant, ultramodern, que, diguem, té menys avions que no pas, acaba tenint menys avions que no pas els que tenim aquí. No té sentit que la carretera que ens posa l'Estat a nosaltres, la que ens posa l'Estat a nosaltres per exportar a Europa, sigui la Nacional 2. Si nosaltres volem exportar a Europa, hem d'agafar carreteres privades, perquè l'oficial, la que ens posen ells, la que paguem amb els nostres impostos, és la Nacional 2, aquesta que passa per cada poble, que hi ha semàfors per tot arreu. Això és la infraestructura que ens posen ells. No té sentit que a aquestes alçades, quan tothom està pensant, escolta'm, el comerç mundial, les manufactures mundials s'estan desplaçant cap a la Xina. Els xinesos, quan han de venir a Europa, passen pel canal de Suez, i ara mateix van pel canal, per l'estret de Gibraltar, i van als ports del nord d'Europa per exportar. Tothom està pensant que el més intel·ligent seria que vinguessin en els ports del Mediterrani de la península Ibèrica, i a partir d'aquí és molt més barat, molt més ecològicament rendible enviar-los amb tren cap a Europa. No té sentit que amb això, en aquest món, els espanyols estiguin proposant el corredor central, que és un corredor que va des de Madrid, passant per Saragossa, fins al Pirineu, i si mires després del Pirineu no hi ha res. Què collons fotreu al mig del Pirineu amb un tren? Tot això és el que estan fent. Tot això és el que tenim, i tot això no té cap sentit. I per què passa tot això? I per què no hi ha possibilitats de que canviï? Doncs perquè, com diu el germà, és una qüestió
d'ADN. O sigui, el seu ADN és, escolta'm, anem a fer un país radial on el centre d'Espanya i, si pot ser, el centre de l'univers sigui Madrid i tot vagi cap a Madrid. Nosaltres, com a catalans, hem de veure que això no ens interessa. I ho hem intentat. La disposició addicional tercera de l'Estatut, aquesta que després ve el Tribunal Constitucional i diu no, això no és llei, això és un folklore. Això deia que, escolta'm, que durant 7 anys, el govern espanyol invertiria la proporció, la fracció de la inversió que és proporcional a el que us toca. Com que històricament a Catalunya hem invertit 8%, 9%, en lloc del 16-17%, que és el que ens tocaria per població, doncs, i no ho hem fet mai, per tant teniu unes infraestructures, les que teniu, però durant 7 anys corregirem i invertirem el que us pertoca. Això és el que diu l'Estatut, el que diu la disposició addicional tercera. Doncs ve el Tribunal Constitucional i diu no, això les disposicions addicionals no és llei, això ho fa el govern si vol, i el govern diu, doncs no volem. És a dir, quan tu has intentat canviar-ho, has sigut impossible. Per tant, la meva conclusió és, escolta'm, després d'intentar-ho en el món de les infraestructures, confessem que hem fracassat. El que hem de fer és, escolta'm, recaptem nosaltres els nostres impostos i després ja podrem invertir. No caldrà invertir molt més. Només caldrà invertir de manera intel·ligent. És a dir, per tenir l'aeroport ja el tenim vol. El que passa que no tenim és la manera de gestionar-lo. Per tant, no serà qüestió de gastar molt més, serà qüestió de gastar d'una manera molt més intel·ligent. I això dins d'Espanya no pot ser. Volia intervenir, no? Sí, jo crec realment que totes aquestes coses que diu el Xavier que no tenen sentit, sí que el tenen. Tenen un sentit molt precís i tenen un sentit que va expressar d'una forma molt plàstica el ministre Arias Salgado, primer ministre de Foment del govern del PP del 96 al 2000, al setembre de l'any 97, al setembre de l'any 96, en una reunió interna de la Comissió d'Infraestructures del PP, l'acta de la qual va ser difosa pels medis de comunicació, i en aquella comissió és on ell explicava que la intenció del govern era concentrar les inversions en 200 quilòmetres a Barcelona de Madrid, és literal, perquè, era el que ell explicava allí, en les darreres dècades el creixement econòmic s'havia centrat molt a la vessant mediterrània de la península i si això seguia així, això hauria unes dinàmiques polítiques molt perilloses per a Espanya. Jo crec que precisament aquest és el sentit de totes les coses que deia el Xavier. El que passa és que el Xavier s'interrogava per un sentit econòmic. Té un sentit, i el sentit, i crec que és algo recurrent, sempre que a Espanya s'ha experimentat flexibilitzar i canviar una mica les coses, en molt poc temps els canvis han provocat una sensació de vertigen, de pèrdua de control, tant el que són les èlits polítiques i burocràtiques de l'Estat com el que és una gran part de la societat espanyola. Per això, quan s'han produït aquest vertigen, aquesta sensació de pèrdua de control, de seguretat, recordem que l'Estat és un estat forçat. L'Estat és un estat forçat. Què vol dir això? Que l'Estat necessita fer polítiques públiques permanentment per ordenar el territori i el poder polític perquè l'activitat econòmica va en contra del projecte de construcció nacional. Quan se produeixen aquestes reaccions de vertigen és que les dinàmiques dels darrers anys són dinàmiques polítiques molt perilloses, se posa en marxa un procés de recentralització i d'augment del control, que és el que estem vivint ara. I això és una regularitat a les diferents fases de la política espanyola, a la Primera República, a la Segona República. En els moments en què sembla que tot és possible, acaba sempre hi havent, des d'aquest punt de vista, una recuperació de control perquè les coses prenen una dinàmica que té conseqüències polítiques indesitjables. I és això, crec, el sentit d'aquest tipus de polítiques. Altrament, jo torno a insistir, jo crec que les infraestructures no són molt importants, són menys importants que les escoles o que els hospitals, però són molt plàstiques, ens permeten entendre bé. Això és el que fa políticament inviable
una reforma de les polítiques públiques a Espanya. Em sembla que aquest punt ha quedat clar. No és el que ara diré a continuació no és el tema d'avui, però centralment sentir-los a tots dos es podria arribar a dir, paradoxalment, que en el moment de màxima globalització i de triomf del capitalisme a tot arreu, vivim en un estat que planifica i que fins i tot, no diré que sigui anticapitalista, però que planifica contra el sentit del mercat, si els entenc bé. Jo crec que precisament la reacció d'augment del nacionalisme espanyol que en aquests moments, no parlant específicament de la discussió territorial, sinó de lo cel en què s'ha rebutjat condicionaments europeus a la política econòmica, la reacció donant les culpes a la Comissió Europea de totes les reformes que s'han de fer i que no es fan realment a Espanya, etc., el que mostra és un país al qual l'obertura li provoca intranquil·litat i, per tant, un reflexe de tancament en si mateix. I crec, de fet, que això és el que explica una mica que durant ja fa uns anys que les dinàmiques socials a Catalunya i a Espanya siguen divergents. Les dinàmiques socials a Catalunya i a Espanya són divergents. Això té que veure reaccions diferents davant de la globalització. Crec que és una que no s'està entenent en aquest debat. Té una component econòmica, però té components que no són econòmiques i és una de les visions poc explorades, sobretot més enllà del riu Sénia. Vostès ja saben que a Catalunya no s'acaba l'Ebre, s'acaba el Sénia. Menys explorades de les discussions que estem tenint. Sí. Puc qüestionar això de capitalisme? Vol qüestionar el capitalisme? Vull qüestionar la definició, la definició que fas de l'economia espanyola com a capitalista. En el capitalisme tal com jo l'entenc, els que triomfen són aquells que són capaços de fer coses bones, els que són capaços d'inventar-se coses noves, els que són capaços de fer que els clients comprin muntanyes i muntanyes de productes, l'iPhone, els iPads, el que sigui, no? I per tant és el premi a l'enginy, el premi a la creativitat, el premi a la feina ben feta, el premi... Això és el capitalisme, els clients donant premi al qui fa les coses bé. Aquí vivim en un altre sistema que podríem anomenar capitalismo castizo o capitalismo del Santiago Bernabéu, que fixa't que qui es fa ric no és el qui fa les coses bé, sinó el que s'apropa al govern, el que té les concessions, això és el que dèiem, no? El que aconsegueix els permisos, el que aconsegueix l'aval per fer el canal de Panamà, el que aconsegueix... I d'aquí és on hem viscut. Fixa't qui són... Això a Catalunya no passa? Menys. També hi ha grans empresaris a Espanya. L'Amancio Ortega és un heroi que ha innovat, ha fet una grandíssima... Zara. Sí, Zara. Per tant, però al costat de l'Amancio Ortega hi ha tota una constel·lació de gent que ha viscut de l'obra pública, que ha viscut de les empreses públiques, que ha viscut de les portes aquestes rotatòries, ministres que se'n van a les elèctriques, elèctrics que se'n van a fer ministres. Per què? Perquè vivim en un país extraordinàriament regulat i, per tant, tu necessites que et facin la regulació a mida, tu com a empresa necessites que et facin la regulació a mida, per tant necessites que el ministre et faci favors i és un país on l'obra pública, això dels AVEs i totes aquestes coses, que s'ha fet amb accés, doncs clar, qui decideix, qui es queda a l'obra, doncs mana molt i és molt important ser amic d'aquesta persona que es decideix. Això no és capitalisme, això és, diguem, tenir amics al palco del Santiago Bernabéu. Suposo que els fonaments teòrics de la necessitat d'un nou model estan claríssims. No, encara no, falta una miqueta. Sí, no, és que la teva pregunta és molt pertinent i si a Catalunya no passa, i a Catalunya també passa perquè els catalans i les catalanes no són genèticament millors ni genèticament pitjors que la gent de la resta d'Espanya. El que passa és que... Però estan menys ben connectats. En primer lloc, generalment la societat catalana és una de les d'Espanya que ha sigut menys dependent de l'Estat, menys dependent per les pròpies dinàmiques econòmiques i socials. I en segon lloc, com deia abans, pel fet que no hem tingut un estat tal qual, hem tingut un pseudo petit estat últimament, però pel fet que no hem tingut un estat tal qual, aquest tipus de poders i connexions no s'han pogut atrinxerar i necrotitzar tant. Per tant, un canvi d'estatus estatal ens permet
ens permet intentar fer reformes. Això no vol dir que segur que es faran totes les que s'han de fer i les que es faran sortiran bé, però ens obre una finestra d'oportunitat precisament no perquè a Catalunya no passa, sinó perquè no s'ha necrotitzat tant en el cas de Catalunya. Això puc posar un exemple. Estudiants meus, estudiants catalans i espanyols que venen a Nova York a estudiar amb mi. Tots, absolutament tots els catalans acaben sent científics acadèmics. Gairebé tots els espanyols se'n van a l'administració. És a dir, per ells l'estar a l'administració els hi dona un plaer, o potser ells tenen la possibilitat de fer-ho. Si els catalans la tinguessin potser també ho farien, però el fet és que nosaltres tendim a més anar al món acadèmic. Estic parlant d'economistes, però els economistes tendim més a anar al món acadèmic i ells tendeixen més a l'administració. Jo crec que això és un reflex de qui té els contactes, qui veu l'Estat com un amic i qui veu l'Estat com una institució de la qual tu et pots aprofitar. Sí, no, i a més en este bon to que portem